benvinguts a la classe de dibuix tècnic. Avui us parlarem de la hipocicloide. En aquest cas, la hipocicloide, a diferència de l'epicicloide, el que fa és que la ruleta gira per l'interior de la circumferència base de tal manera que el que manté és la tangent interior a aquesta. En tenim tres models. El primer de tot és si el radi de la ruleta és igual al radi de la directriu. Llavors la curva s'anomena cargol de Pascal. El segon és si el radi de la ruleta és 1/3 de la base. Llavors es diu hipocicloide triangular, tricuspidal o de Cremona, que en aquest cas descriu 3 arcades. I l'última és la que estem mostrant aquí, que és la que fa 4 arcades. En aquest cas, el radi de la ruleta fa 1/4 de la base i s'anomena quadrangular o astroide. I si veieu el vídeo, el que us estic mostrant, el que veieu és que fa una forma com d'estrella. Doncs bé, per fer el nostre hipocicloide, el primer que farem és traçar el radi de la circumferència base, que en aquest cas ens han dit que és de 12 centímetres. Per tant, traço aquí un arc. Després traçarem un arc per trobar el centre de la ruleta, que és de radi 4. I amb radi 4 traçarem aquesta ruleta. Després agafarem la fórmula de l'últim dia, que ja us l'he posat a dalt i ara us l'estic ensenyant, i calcularé també l'arc que fa aquesta curva que tenim que trobar. Per tant, en aquest cas fa 120 i també li restem 30, així amb l'esquadra, tal com vam fer l'últim cop. Us ho explico més ràpid que l'últim cop perquè això ja estava explicat de l'anterior vídeo. I agafo l'homòleg amb el compàs i traço, per no tenir que utilitzar 2 vegades. I després trobo la bisectriu d'aquest angle de 15 graus i vaig marcant tots els punts on divideixo aquest angle de 120. Després traçaré una recta des de cada un d'ells fins al centre de la circumferència base. I quan ja tinc això, posaré nom a cada un d'aquests punts, P0, T1, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8, P8. Després, les os, que serà l'arc que passa pel centre de la ruleta, i ja tinc els os. Després divideixo la ruleta en 8 parts, tal com veieu, i començaré per l'esquerra 1, 2, 3, 4, 5, 6, aquí, 7 i 8. I ja tinc totes les parts. Aquest cop ho he numerat diferent, fixeu-vos-hi bé com ho faig. Després traço un arc per cada un dels punts, tal com veieu, i ara des de cada O traçaré el punt que pertoca. Des de O1 per a l'arc que passa per l'1, des de O2 traçaré aquest punt per l'arc que passa pel 2, amb el compàs, i recordem que és amb la mesura del radi de la ruleta. Sí, en aquest cas jo he agafat 4. Llavors, des de O3 en l'arc del 3, des de O4 serà en el punt 4, no hi haurà gaire diferència, des de O5 en l'arc del 5, des de O6 en l'arc, a veure si puc, del 6, i des de O7 en l'arc del 7. Després ajunto els punts i ja em queda això acabat. Llavors ara faré la curta, escurçada, diríem. Agafo la distància que m'han dit, traço la recta des de O1 fins al punt de P1 i traço aquest puntet d'1 centímetre, que és el que li resto. Després, des de O2 el mateix, traço una línia fins a P2 i traçaré des de P2 aquesta distància, que és la que resto, que és d'1 centímetre, en aquest cas perquè m'han dit 1 centímetre en el meu problema, i posaré
aquí el nou punt de color verd. El mateix farem des de O3, traçarem una recta des de O3 fins a P3. Traço aquí una recta i ara amb el compàs restarem des de P3 aquesta distància de 1, tal com he fet anteriorment, i trobarem el punt exacte aquí. Un cop ja tinc això, des de O4, en el punt P4, doncs resto directament. Ja no cal traçar la línia, perquè és recta, ja la tenim. Així que centraré en P4 i en la línia aquesta recta, doncs ja podré traçar el punt aquest, l'O4. Després, el punt de l'O4, sí. Després, des de l'O5, traço fins a P5 i amb el compàs en centre P5 traçaré aquest arc de 1, recordem que és la mesura que a mi m'han dit en el meu problema, i el traçaré aquí. Recordeu que si us diuen una altra distància, doncs no feu 1, sinó feu la vostra distància, la que us demanin. Llavors, aquí igual, des de l'O6 fins a P6, i des de P6 ara resto també a continuació i ho marco amb el compàs. Perfecte. Un cop ja tinc això, només em queda ja l'O7, que el traçaré fins a P7 i traçaré, i el P8 el deixaré pel final perquè és més fàcil. És a dir, el P8 simplement és recte. Així que és més senzillet de fer, així que ho deixo pel final. Primer ara vaig ajuntar aquests punts i a posar-li el nom. Si puc. Doncs bé, ara ja anem veient quins són els punts verds. Tal com veieu aquí, espereu que ho posi bé. Té que ser el punt verd que toca a la recta, no en el punt verd a qualsevol lloc, en aquest arc. És a dir, l'arc que toca a la recta que hem traçat anteriorment. Per tant, vigileu bé de centrar bé els punts que pertanyin a aquesta recta que hem fet anteriorment i poseu-los correctament, perquè si no, no us quedarà bé. P5, el 6... A veure, ja està. El 7 que el teníem i el 8 que us he dit que el fèiem al final, que és simplement fer l'arc com en el cas del 4 des de la recta. I ja tindríem la escurçada o la curta. Llavors li poso ja nom, A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7 i A8. I ja podem fer l'allargada. L'allargada és afegir espai, per tant, allargo la recta aquesta des de l'A i allargo la recta des de la 1 i traço amb la mateixa distància, 1, que és el que m'havien dit a mi. Doncs allargo, traço, allargo també aquesta i des de P2 doncs traço aquest allargament, serà el nou punt, allargo l'altra línia, la del A3, del O3, i també vaig fent. Ja veieu, és molt senzill i repetitiu, així que no és gaire complicat. Simplement és allargar, traçar des del P que toqui, és a dir, aquí P5, i posar el nou punt. Des de P6 igual, i ja només quedarà el 7, allargo i poso, a veure si el puc allargar bé. Vigileu que l'allargament us quedi recte, si no ho heu de repetir. I el P8, que també allargaré cap en fora, i poso aquest punt i ja tinc el B8. Vale. Doncs ara que ja tinc tots els Bs, ja puc traçar aquesta línia
I bé, això és tot, espero que ho hagueu entès, ens veiem a la propera classe, fins aviat, adeu.